S'acosta un dia històric pel futur de Catalunya i nosaltres volem estar aquí a prop. Per això estem avui aquí als estudis de TV3 per veure com es viu des de dins la preparació d'un programa especial electoral. En tenim tots els detalls. Si els voleu conèixer, només us heu d'enganxar. Carles, un nou repte, ho veiem aquí darrere, un plató imaginari que després a casa es veu una realitat. Com es treballa sabent això, lo difícil que es treballa així? Bé, assagem una miqueta uns dies abans, com estem fent ara, perquè aquest plató virtual que no existeix, que els espectadors tinguin la sensació que és real. La nostra feina és convertir una plantilla d'Excel amb una sèrie de números en una realitat que ens ajudi a entendre què ha passat en aquestes eleccions. Els resultats electorals són un Excel. Nosaltres fem televisió amb aquest Excel i els transformem en escons virtuals, en un plató de realitat augmentada com aquest, que ens permet això, jugar a sumar i restar, a visibilitzar, encara que sigui d'una manera esquemàtica, com quedarà el Parlament de la 12a legislatura. I sempre surten elogis cap a TV3 en aquest sentit, que sempre s'aposta per innovar. Com tu deies, al final és un resultat, són uns Excels que s'ha de fer atractiu de cara a l'espectador. Exacte, la nostra feina és no només fer atractiu, que la gent s'interessi pel que li estem explicant, sinó que allò que estem explicant s'entengui i ajudar-lo a contextualitzar l'anàlisi que hi ha també d'aquestes dades amb el complement que poden aportar no només els grafismes, sinó els analistes i també les valoracions que se'n fan ràpidament. Hem de ser ràpids a l'hora de recollir totes les reaccions. Moltes vegades el que ens passa és que tothom reacciona a la vegada i hem d'anar en cascada d'un lloc a l'altre, com els marcadors els diumenges a la tarda. Hi ha un gol en un estadi i s'ha d'anar ràpidament a l'altre estadi. Però la feina és tot això, endreçar-ho d'alguna manera i que s'entengui el millor possible, que els espectadors tinguin la sensació que els hem donat totes les claus necessàries d'aquella nit electoral. Hi ha elogis, suposo, perquè moltes vegades hi ha una voluntat d'innovar, d'arriscar. Hem fet coses que nosaltres mateixos creuàvem els dits que funcioni tot, perquè les anteriors del 2015, per exemple, vam anar al Parlament i sobre l'hemicicle mateix vam treballar el grafisme en realitat augmentada. Aquesta vegada ho fem amb un plató virtual, però bé, són reptes que ens posem a nosaltres mateixos perquè creiem que val la pena, creiem que val la pena intentar millorar cada vegada la manera d'explicar les coses. Arriben les dades i tot un sistema, amb un catàgraf que tenim a baix, un sistema que agafa les dades i les converteix a gràfics. Vale, ja apareix aquí. 30 segons. Ja ho veieu, ens trobem ara mateix al Parlament de Catalunya, o igual no és el Parlament de Catalunya, ja veieu, aquest fons en format croma ens transporta a la virtualitat al Parlament de Catalunya. Fixeu-vos com ara, si jo moc fins aquí, m'assec a la que és la cadira d'incertesa, no sabem qui serà el nou president de la Generalitat. Els peus, ara mateix, se'n veuen i no hauria de ser així. Simplement és una superfície verda que ens permet jugar amb el que és el croma. Això que ara mateix veieu és on es trobarà la Raquel fent el balcó que mostrarà la plaça de Catalunya. Tot això és un espai buit, un espai verd, que mitjançant i gràcies a la tecnologia ens permet crear virtualment el Parlament de Catalunya.